Al vol dels ocells escriuen al cel antigues paraules, de la que broten tots els llibres, tots els contes i tots els poemes. També diuen que quan els arbres mouen les seves branques, tu les pots escoltar i que el vent s'emporta totes les paraules. I si és així, a dalt de tot del cel, jo hi tinc un llibre. El grup de biblioteques i parcs, naturalment, de Collserola ha decidit formar part de la Setmana de la Natura, que és del 3 a l'11 d'octubre. I per celebrar el Dia Europeu dels Parcs ha tingut una pensada: plantar poesia. Per plantar poesia és molt fàcil. Primer de tot has de triar un poema. El pots buscar a un poemari, el pots inventar o fins i tot buscar-lo dins de la xarxa. Però el més important és que sigui sobre el meu arbre. Jo n'he triat un, de l'Anna Bressó. Soc un arbre. Soc un arbre que camina i bufa. Escolta-ho ben, soc un arbre que camina i bufa. Jo l'enviaria a la biblioteca, posant-hi el meu nom, posant-hi la meva adreça i el meu telèfon, perquè així formaria part del sorteig d'uns premis magnífics que ha organitzat Documentcat. Això sí, amb el meu poema, la biblioteca el passarà a un paper de llavors que plantarà. Plantarà potser a dins de la biblioteca, o potser en el pati, o potser a la serra de Collserola. I vosaltres ho podeu seguir tot per les xarxes de cadascuna de les vostres biblioteques de referència. Així que correu, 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 busqueu un poema que anem a plantar poesia. Les biblioteques participants són la Biblioteca Collserola Josep Miracle, de Barcelona, la Biblioteca Vallcarca Penitents, també de Barcelona, la Biblioteca Central de Cerdanyola, la Biblioteca del Molí de Molins de Rei, la Valentí Almirall del Papiol i la Biblioteca Joan Margarit de Sant Just Desvern. Així doncs, correu, correu, que això és a punt de començar.